els espanyols estrictes han votat de manera massiva al PP i a Vox. És a dir, els espanyols, des d'un punt de vista democràtic, es mereixen tenir un govern d'extrema dreta. S'ho mereixen perquè l'han votat. És a dir, més d'un 50% dels espanyols estrictes han votat un govern de PP i Vox. I és, en certa manera, diguéssim, un contrasentit que nosaltres, que no som espanyols, hàgim d'impedir que els espanyols tinguin el govern que han volgut. Però això només... Aquest trosset l'has de posar a Twitter, eh? És que és estrictament així. És a dir, nosaltres, ara mateix, com que Espanya ens impedeix a nosaltres autodeterminar-nos i governar-nos per qui volem ser governats, la torna és que nosaltres els impedim a ells governar-se per qui han votat. Però lo democràtic, el respecte pel dret d'autodeterminació nostre i seu, seria que cadascú es governi ell mateix, que ells es governin l'extrema dreta, que és el que volen perquè és el que han votat, i a nosaltres que no ens governi l'extrema dreta i menys els partits espanyols, encara que siguin d'esquerra.